Parreta, Parreta. Parreta vol dir-me alguna cosa, On té la càmera professional? Ha dit que demà se pot morir ja. Ja està. Ja és feliç avui. Bueno, Parreta, ¿te tinc que explicar com se vaya això o no? Jo crec que no. Perquè jo he vist vídeos en YouTube, tu ballant ahí donant-lo tot, en la sala Rex. Parreta ahí ballant, el número 1. Bueno, en quin... Què estem? Estem en què? En la Magdalena no? Què és ara? Són falles! Són falles! I com són falles, a on anem? On anem? A la mascletà. Vinga, Parreta! Arriba el bon oratge, és un dia especial. Esperant per la tele, estem a un mar. Acabe la jornada, el collitre jacal. El porte dos casos va vendre al mercat. Està la chica sexy, venem de la part. I dic si se vol vindre de moto a la ciutat. Ella es queda sorpresa perquè no sap a on. I li dic que és moto perquè vull jo. Me vaig a la queda. A tope de matar. Corre, corre, chaval. De gasoil, contra una mitja, no te disparó. Arribem a la Cati, està tot ple de gent. Deixa xinta sexy i fa xinta ballet. La policia em pilla i em demana els papers. La multa que estos te clavarà per res. El guàrdia em pregunta per què vas tan flipant. Llama delinqüent estes, què perquè jo? Que vaig a la masqueta. A tope per el bypass. Los Heiner Steel!